Aquest dimarts fa 100 anys de la posada en marxa de la primera turbina de la central de Capdella, la primera central hidroelèctrica del país que va permetre enviar llum cap a les grans ciutats catalanes i il·luminar carrers, fer moure tramvies i fer funcionar els motors de les grans fàbriques. Però per a que tot això fos una realitat, hi va haver uns treballs enormes a la Vall Fosca que es van fer en tan sols 23 mesos i que contemplaven la comunicació de 15 llacs per sota terra enviant l'aigua a Stangento. Després des d'allí surt l'aigua amb un recorregut de 5 quilòmetres fins a la càmera d'aigües i en aquest moment és un salt de 840 metres d'altitud. Això què vol dir? Que era el primer salt d'Europa en aquell moment, el 1914. Això arriba aquí, a la central, l'aigua, fa els quilowatts i marxen cap a Barcelona, amb una distància de 500 quilòmetres de distància. En aquell moment va ser la primera central del país amb llarg recorregut de portació d'energia a Barcelona. El fenomen hidroelèctric va suposar un canvi per a tot el país, però també, sobretot, per a la vall, que es va obrir al món. Van arribar treballadors tant de la resta de l'Estat com de l'estranger i molts veïns de la vall van entrar a treballar al sector elèctric. Actualment la central segueix en marxa i, a més, proporciona a la vall un altre tipus de revulsiu, el turístic. S'ha de pensar que el patrimoni hidroelèctric no només està centrat en aquesta central, que és la primera, com dèiem, sinó que hi ha més centrals al llarg de tota la vall. I el que s'intenta explicar és, diguéssim, com una ruta hidroelèctrica que el visitant, des que entra a la vall, sàpiga que està en un territori hidroelèctric, anirà trobant tot un seguit de peces antigues que l'aniran portant una mica fins a arribar a l'edifici del museu. I el museu doncs, és un espai museografiat, pensat per la gent de fora, per la gent que ens visita, per la gent que a la vall, que entengui una mica tot el procés que això ha representat. El resultat totalment satisfactori de l'obra queda demostrat només mirant el seu impacte actual a la demarcació de Lleida. En aquests moments encara surt de la Vall Fosca el 22% d'energia neta que diem hidràulica, que surt aquí a la província, el 22% surt de la Vall Fosca, Gràcies a 4.000 treballadors amb unes condicions climàtiques extremes es va dur a terme aquesta obra pionera que 100 anys després encara rendeix, però també s'ha de tenir en compte a Emili Riu, impulsor del projecte.